Hola, buenas tardes. Bueno, bienvenidos de nuevo a la segunda conferencia ya de este curso. Gracias a todos por acompañarnos hoy aquí. Les voy a presentar a un compañero del campus de Burjasot. Saben que la Universidad de Valencia está dividida en 3 campus. Los que están enfrente del poli, en la acera de enfrente, que está ahí, pues eso, Derecho, Económicas, Sociología, estas cosas. En Blasco Ibáñez, que quedamos ahí, pues Medicina, Psicología, Pedagogía, y luego tenemos los de las ciencias puras o duras, no sé cómo llamarlas, que están en Burjasot, y allí tenemos pues Física, Química, Biología, Farmacia. Entonces Enric viene de allí. Como siempre les voy a hacer un pequeño resumen de su trayectoria académica, de su currículum y un pequeño resumen también de la conferencia. Creo que hoy tenemos invitados también de otras comarcas que han venido a ver al profe porque lo conocían de otras formaciones que han asistido. Pues muchas gracias por venir también. Bueno, pues Enric Marco, que así se llama nuestro ponente de hoy, es doctor en física y es técnico superior de astronomía en el Departamento de Astronomía y Astrofísica de la Universidad de Valencia. Ha trabajado en el Instituto de Astrofísica de Canarias y en el Instituto de Física Solar de Freiburg, en Alemania. Está al cargo del Aula de Astronomía de la Universidad de Valencia, un observatorio dedicado a la docencia y a la divulgación. Es miembro del equipo de la Universidad de Valencia que ha diseñado instrumentos para Solar Orbiter, la misión de la Agencia Espacial Europea, la ESA, que actualmente viaja hacia el Sol. Forma parte de Salvem la Nit, el grupo de trabajo de contaminación lumínica de la Universidad de Valencia, asociado a la Red Española de Estudios sobre la Contaminación Lumínica, la REED. Desde hace años, el grupo realiza campañas de medidas del cielo nocturno con detectores móviles y fijos. Actualmente es el presidente de SELFOSC, Asociación contra la Contaminación Lumínica. Es el autor del blog de internet dedicado a la astronomía, que se llama este blog Pols de Stels. Además, es vicepresidente de la agrupación astronómica de la SAFOR. Y la conferencia que nos trae hoy, lo habrán visto quizá en los carteles, se llama Fa 50 anys xafarem la lluna, records, mites y descobertes. Hace ya medio siglo que los humanos llegamos y empezamos a explorar la Luna. Ahora tenemos sondas que estudian in situ Júpiter y Saturno, que han visitado Plutón e incluso han traído muestras de algunos asteroides. También algunos robots norteamericanos o chinos nos envían cada día impresionantes imágenes de Marte. Pero la primera vez siempre es la más importante y sobre todo si se hace presencialmente, con humanos pisando otro cuerpo celeste. Hoy nos contará cómo fue esa primera vez, que no fue fácil, en qué contexto histórico se realizó, qué problemas hubo y si alguna vez volveremos. Así que ja no te quito más tiempo, muchas gràcies. Gràcies a vosaltres, gràcies per convidar-me, gràcies per vindre els fans del Zira. Bé, he començat. Sí. Ai. Fet spoiler. Sí, ja este. Vale. Sí. Ja ho he fet. Sí, vale. Fa 50 anys xafarem la lluna. Ara fa 51 anys, ja, o 52 anys, perquè va ser el 69, 2009, 2019, són 50 anys, que és mig segle, i pareix l'altre dia. Jo recordo quan era molt menudet, haver-ho vist en la tele, algun documental o sigui, però fa 50 anys humans anaren a la lluna i no han tornat. I això és un poc estrany, perquè si tan valents va ser aquella època i tan ho feien fàcil, perquè ara no han tornat. Això és el que vaig intentar fer. El problema està en el context en què es va fer allò. En aquest moment potser no s'haguera fet. Perquè els humans... Això arriba...
perquè els humans, aquesta és la imatge típica, aquesta no eixiré bé. Aquesta és la imatge famosa Bé, perdoneu, és que això no dona per a més. Bé, aquesta és la imatge típica de l'arribada a la Lluna. Neil Armstrong, en el seu traje, fotografiat per l'altre astronauta. Ara així el nom. Que es veu a través del seu casc, una pata de la nau espacial i una pols, que parlarem d'ella, que cobreix tota la Lluna. Aquesta pols és molt important i es diu regolit. És una pols que només està en la Lluna i no trobem a la Terra. Parlarem d'ella. Fixeu-vos si és pesat, pitjades que n'hi ha per davant, amb un xoc d'escràter i el fons, l'horitzó tot negre, sense estrelles. Passem. Bé, els humans des de l'antiguitat han mirat al cel, han vist les estrelles, però el primer objecte que ells han vist, a part dels planetes que es veuen, Venus que es veu avui, és veure la Lluna. La Lluna és l'únic objecte que vegem la superfície, vegem que té ombres i al moment que començarem a veure-ho en el telescopi veiem que té cràters, que té muntanyes. Aleshores sempre ha sigut molt interessant d'anar. Ja els antics ja pensaren, alguns literats pensaren en anar a la Lluna, en la fantasia, en ànecs que portaven a una persona en un carro allà a la Lluna, però els primers que pensaven en anar d'una manera científica van ser Jules Verne. Jules Verne és el primer que pensa d'una manera més o menys correcta com podríem anar a la Lluna. No en una escala pujant a la Lluna, ni anant en animals, volant, ni coses d'aquestes, sinó utilitzant les lleis de la física. Aleshores, com ho van fer? Doncs si heu llegit el llibre de la Terra a la Lluna, ho va fer amb una bala de canó, en un canó excepcional, que justament van posar que els protagonistes de la novel·la es situen en Florida, justament on està actualment el lloc on envien els coets, i són els que porten tota la novel·la són uns burgesos fabricants d'armes. Com acaba la guerra de successió americana, resulta que estan avorrits i tenen un club pensant què fan amb les seues armes i les seues idees de fer armes. Aleshores decideixen dir, bona idea seria fer el que sabem altres d'armes, fer un canó supergran que envia una bala i l'enviem a la Lluna i portem dins persones i ens expliquen què n'hi ha a la Lluna. Aleshores ho fan ahir, la novel·la s'ha explicat, està molt ben explicat per al que se sabia en el segle XIX, perquè està en 1565 aproximadament, perquè se sabia en el segle XIX, la física se sabia i tot funciona bé. El problema està en que, clar, no van fer mai proves les persones si podien veure això. L'acceleració, és a dir, l'acceleració que sentien els astronautes dins de la bala seria tan gran que evidentment moririen només al impactar-los, que quedarien esclafats contra la bala cap arrere. Aquesta acceleració que no tenen quan accelerem el cotxe i se tiren cap arrere, però imagineu això centenars o milers de vegades més fort del que trobem. Una persona humana no pot aguantar això, només aguanten les màquines i ben preparades. Bé, si continuem, aquesta idea ja va passar ja al cinema en les primeres pel·lícules. Aquí tenim Georges Méliès, que en 1902 ja fa una pel·lícula en què agafa la mateixa idea d'una bala de canó enviada per un canó, una bala de canó enviada per un canó en Florida també, que arriba a la Lluna, és un poc comèdia, i arriben, és molt divertida perquè arriben i hi ha unes vedets que els esperen als astronautes i comencen a ballar enmig de la Lluna. És molt divertida, però veieu que la idea és la mateixa, ja utilitzar la física per arribar. Si avancem ràpidament, aquesta també la coneixereu,
és Encaminar sobre la lluna, un llibre de Tintín, fet per Hergé, 1952. Tot això són històries d'abans d'anar a la lluna, com pensaven que se podia arribar. I així ja tenim una cosa més realista, és la lluna, no hi ha vedets, ni ha muntanyes, ni ha cràters, i n'hi ha una nau espacial que baixa allí i que és molt coneguda. I això és un prototip d'una nau espacial i un tipus de coet. Abans era un impuls d'un canó i ara són coets. És a dir, un coet és un dispositiu que porta el combustible i el comburant perquè se cremen i l'espenta dels gasos espenta el coet. Per l'acció i reacció de la tercera llei de Newton i poden viatjar a l'espai. Perquè en l'espai no pots espentejar-se en res, però dels gasos que ixen sí que t'espentegen el coet. Fixeu-vos en este coet perquè resulta, si passes, és molt paregut a este. Este que n'hi ha així està ara serà una recreació d'una base de coets de l'Alemanya nazi, de Peenemünde. Peenemünde era una base militar nazi en la costa del Bàltic, en Alemanya, a la costa del Bàltic, i que allí construïen les armes definitives que volia Hitler. Allí hi havia centenars d'enginyers, molts militars i molts esclaus també treballant en les fàbriques. Esclaus de... Aleshores, esclaus de guerra i racial, no? De jueus i tot el que passaven allí seria igual que moriren o no. Aleshores, això era un camp de mort també. Però construïen dos tipus d'armes. Primer van construir la V1, que era una espècie d'avió, però que volava molt poquet, a 400 km per hora, i era molt fàcil d'arribar. Però el que ens interessa és aquesta, que va ser l'última arma que feren, que va ser la V2. La V2 feia... No passes més. No, sí, està bé. La V2 s'enviava des del Bàltic en una trajectòria balística. La balística és llogar una pedra, la tira per allà, i on cau, cau. S'enviava en els coets cap amunt, pujava a 80 km d'altura i quan estava allà dalt queia damunt de Londres. I així teniu la devastació de Londres. Moriren moltes persones per les V2. Aquestes era impossible de derribar perquè anaven més ràpid que la velocitat del so i en aquella època no hi havia coets ni armes ni res que pogueren derribar aquests dispositius. On queia. Passa que no eren massa precises i això era la sort. Com veieu així està l'enginyer en cap de la base de Peenemünde, que si pegues ahí veurem el seu nom, és... És... Així tenim a Werner von Braun, que és l'enginyer en cap de la base de Peenemünde, és un especialista en coets. Alemanya va ser capdavantera en tot el món dels primers coets que feien, evidentment, per a ús militar. Per sort, això va ser a finals de la guerra, no va poder experimentar més i el que portava dins era només explosius convencionals, 300 o 400 quilos d'explosius, que feia molt de mal, però no eren bombes atòmiques, que també ho estaven estudiant, però no arribaren tampoc a fer-ho. Com veieu, què va passar a final de la guerra? A final de la guerra van guanyar els aliats i els nord-americans s'emportaren unes quantes B2
que anaven per allí, els russos se n'emporten unes quantes més. És a dir, la tecnologia dels coets va passar tant a la Unió Soviètica com als Estats Units. I alguns enginyers, la majoria, es rendiren als Estats Units. Si passes, així ves, està Wernher von Braun, que té el braç escaiolat perquè ha tingut un accident de trànsit en el cotxe, suposa que fugint de les tropes aliades, i així està rendint-se a les tropes nord-americanes en Baviera. D'acord? Aquesta persona, que era un enginyer, evidentment no va haver de passar per un tribunal de Nuremberg, perquè era un criminal de guerra. Però, veieu, el van acollir perfectament als Estats Units. D'acord? Primer, els soldats de l'exèrcit nord-americà no li feia molta gràcia, el van tenir retengut en una base un any o dos, però sabien massa d'armament ultramodern per deixar-lo ahí perdre. Bé, és molt important aquesta persona que tornarà a eixir. Però què és el que volem nosaltres? Nosaltres, i la xerrada, no volem parlar d'armes, però resulta que el principi de tot això va vindre a través de les armes. I què volem nosaltres? Nosaltres volem enviar coets a l'espai. Alguns alumnes que vaig tindre el curs passat saben el que vaig explicar, com s'envia un coet a l'espai. El que hem de fer és tindre molta energia i enviar-lo cap amunt. Però depèn de l'energia que tu l'envies, pot caure o no. Si li pretes, espera un moment. Així vegem una persona damunt la terra, així dalt tenim a Maria, que puja dalt d'una muntanya que hem posat ahí dalt del Pol Nord, i té una pedra. Aquesta pedra anem a posar-la, a enviar-la fora de la terra, però clar, necessita molta energia, perquè jo ho he intentat i no ho puc fer. Jo pedicina i torna a caure. Bueno, això veure què fa, Maria. Mira, tira aquesta pedra i cau ahí. Això és una trajectòria balística, és a dir, com tires una bala o un canó, com fèieu, tira bala i queia sobre l'ondre, com fèiem abans, cau. Per què? Perquè no és capaç d'eixir de la influència gravitatòria de la Terra. Bé, si li donem més força, més energia, ara torna a apretar, arribem una miqueta més lluny. Val? Això seria el que seria una òrbita, una subòrbita, que no arriba a l'altre lloc. Els míssils intercontinentals que poden enviar els russos contra els Estats Units en la Guerra Freda o en Corea del Nord pot enviar alguna altra, són sempre vols suborbitals, que ixen un lloc, arriben dalt de l'atmosfera i tornen a caure. Una òrbita és pegar la volta completa. Fixeu-vos que aquesta pedra que ara soltarem un moment, Maria té molta força, perquè s'ha esmorçat molt, i el que va fer ara és enviar aquesta pedra amb tanta força que quan arriba a caure la Terra s'ha acabat. I aleshores què farà? Continuarà caient, caient i caient. Pega-li, veu? Ha fet exactament el mateix que abans. Passa que la Terra s'ha acabat. Això vol dir que l'ha posat en òrbita. Així ha parat, però realment, quan cau. Una òrbita no només és que un objecte que està en caiguda lliure, està caient contínuament. I cau. Això, per fer una idea, necessites una velocitat més o menys de 8 km per segon perquè això passi. Si aconseguiu enviar una cosa a 8 km per segon, la posareu en òrbita. D'acord? És un poquet fortet. I si aconseguiu 11 km per segon, eixirà de la Terra. És a dir, és molta energia. Per això tots els coets que seran a partir d'ara seran coets molt grans. Oblideu-vos de pel·lícules de ciència-ficció que en un avionet ixen d'un planeta i a Terra, tot això és mentida. Per eixir d'un planeta tan gran com la Terra necessites coets ben grans com els que veurem. Passa. Bé, mentre els americans tenien a von Braun i el tenien allí ja maquinant i fent coets, evidentment el primer que interessava era la Guerra Freda, per això poso la Guerra Freda. La Guerra Freda, si us en recordeu, era una guerra que estava entre els Estats Units i la Unió Soviètica, o entre la OTAN i el Pacte de Varsòvia, i que s'apuntaven míssils intercontinentals ple de bombes atòmiques per acabar en el món en 10 minuts, si fa falta. D'acord? Per la part americana teníem a von Braun i altres enginyers americans
Per la part russa tenim un geni de l'aeronàutica rus que és Koryolov. Koryolov, que teniu així, era un enginyer i que va dissenyar aquestes naus que veieu així, que evidentment són fetes a partir dels projectes dels míssils intercontinentals. Dalt de tot, la punta, i posaves una bomba atòmica, l'enviaves a Nova York i te carregaves a Nova York en una horeta i ja està. A cap d'una hora arribava i au. Però Koryolov volia més que això, no volia fer només guerra, volia aprofitar-ho per a l'exploració espacial i sobretot que la Unió Soviètica fora capdavanters en la tecnologia per fer-ho. Aquest coet, que és l'R-7 Semyorka, va ser el primer coet que va ser capaç d'arribar a l'espai, no una òrbita una subòrbita que caiguera, sinó que arribara a pegar la volta. Com vegeu, són coets molt grossos. Fixeu-vos que mor en 1966. Després, si ja tenim temps, parlarem per què mor tan prompte, que mor prou jove. Bé, Koryolov va aconseguir el que ningú havia aconseguit en aquell moment. Que el 4 d'octubre de 1957, un dels dos coets, el Semyorka, arribara i enviara el primer satèl·lit artificial, l'Sputnik. L'Sputnik era una bola de 50 centímetres, plena d'antenes, i l'únic que feia era pip, pip, i tots els radioaficionats del món ho sentien. Quan passava per damunt de tu, la senties, o sigui, estava allí. Això va ser un cop molt fort per als Estats Units, perquè tenien una tecnologia russos que ells no tenien i que podia utilitzar-se com a armes, però realment això era una demostració del disseny que això funcionava, que era possible. Era una bola molt menuda, de 50 centímetres. Però és que al cap d'un mes, veieu, al cap d'un mes van aconseguir enviar un ser viu, que va ser la gossa Laika. Laika va ser una heroïna. La història de Laika és... Així, també he sentit Laika ja... Laika era una gossa perduda per els carrers de Moscou, hi havia diverses gosses, i gossos s'agafaren l'agència espacial russa i estudiaren a veure quin gos era més tranquil, quin no estava allí sempre a jugar Rita. Primer descartaren els gossos, perquè els gossos tenen la mala costum per a pixar que tenen que alçar la cama. I si la nau espacial és menuda, doncs no poden alçar la cama. I per tant ja tenen que ser gosses, que per a pixar s'aponen i aleshores l'espai de la nau pot ser més menut. Aleshores, de tots els animals van agafar la gossa Laika, que era molt tranquil·la i que s'aguantava molt bé dins d'espais molt tancats, perquè havia d'estar en l'òrbita uns quants dies. Aleshores, el dia 3 de novembre del 57, veieu, un mes després d'enviar la nau aquella, envien la gossa. La gossa es pensa que els russos ho van comunicar, que havien enviat un animal i van dir que estava pegant voltes i es pensaven fins fa poc que havia pegat unes quantes voltes i s'havia mort de fam i tot perquè no va baixar. Actualment se sap que realment la gossa va morir a les poques hores de pujar, després de pegar en òrbites i òrbites pel calor i l'estrès que n'hi havia dins, perquè clar, pobre animalet, no havien pensat com recuperar-lo. Després ja van fer més experiments amb més gossos, amb monos, que pujaven i es aconseguien baixar vius. O sigui que la vida es podia preservar a l'espai, perquè no ho sabíem, no havíem enviat ningú allà dalt. Potser n'hi hagi radiacions allà dalt que matava tot, això no ho sabíem. Però fixeu-vos que al enviar animals i tornar-los i que estaven vius i que no tenien pareixia que passava res, podien continuar pensant en enviar humans. Però fixeu-vos que en el 57 els nord-americans encara no han tocat bola, no saben res. Perquè mentrestant, què estaven fent els americans? No, falta l'altra cosa. Clar, al cap de 4 anys, 57-61, envien el primer humà, que és Yuri Gagarin, que era un pilot de caça, molt experimentat. Allà, fixeu-vos la cabina del seu coet, allà hi ha una persona al costat,
Realment era un espai molt menut, molt tancat. Doncs el 12 d'abril de 1961 aconsegueixen enviar el primer humà a l'espai. Pega una volta, una òrbita a la Terra, durant hora i mitja, i després torna i baixa en paracaigudes, i quan està a 7 quilòmetres d'altura és ejectat de la cabina i baixa en paracaigudes. Era un pilot militar i això ho havia fet moltes voltes. I no hi ha cap problema aterrant allà en Sibèria sense problema. Hi havia un problema que vam pensar en l'últim moment, perquè clar, era una època en què els nord-americans no hi havia satèl·lits, i com estudiaven la Unió Soviètica? Pues, enviaven avions espia, que s'anomenen el U-2, que passaven a gran altura, 30-40 quilòmetres d'altura, no, 20 quilòmetres d'altura, passaven per damunt la Unió Soviètica i feien fotos, i van caçar alguns, els soviètics en caçaren alguns. Aleshores, hi havia una certa psicosi entre els russos de que els espies americans estaven per allà dalt. Aleshores, quan pensaren que Yuri Gagarin havia de baixar, pensaren, ostres, a veure si baixa, arriba a una granja allà a Sibèria i veu una que cau en un paracaigudes i el maten més que és un americà. I en l'últim moment, en el cas, li posaren CCCP. Diuen, és rus, és nostre, és nostre. I aleshores, per això, i va passar justament, va caure en una granja i el van rebre molt bé. I bé, estem en el 61. Mentrestant, què passava en els nord-americans? Els nord-americans que tenia Von Braun estaven molt retrasats. Fixeu-vos que en el 58, que contents estan estos d'ací, perquè han enviat aquest coetet a l'espai. Quan que ells havien de l'Sputnik, havien enviat a Laika, i els americans estaven molt retrasats. Havien descobert en l'Explorer 1 que la Terra tenia uns cinturons de radiació i que són els Van Allen, que arrepleguen electrons del Sol, i que, bueno, és interessant saber-ho, però això ho van descobrir les primeres naus americanes. Fins a... Clar, el Yuri Gagarin l'envien en abril del 61, pegant una òrbita. I Alan Shepard també l'envia a cap d'un mes. Els americans ja estaven nerviosos i havien d'enviar algú ràpidament perquè no podien ser quedar darrere. Però fixeu-vos que va ser només un vol suborbital, és a dir, el van enviar de Cap Kennedy, de Florida, i el van arreplegar allà a l'Atlàntic, a cada 1.000 o 2.000 quilòmetres, va pujar i va baixar. D'acord? Així, el secretari general de la Unió Soviètica es va burlar dient els americans l'únic que han fet ha sigut un bot de puça, perquè nosaltres sí hem pegat la volta, però vosaltres el que heu fet és només pegar un botet. Sí, val. Ai, perdona, una massa feina. Bé, estem així. Alan Shepard té l'honor, el dudós honor d'haver-se obligat, com el van posar dins de la cabina i havien de treure-lo i va haver problemes per mal temps i tot, vas tenir que estar 3 o 4 hores esperant que el llançaren. Al final li va agarrar pixera a l'home i dir, vull que eixir de la cabina per pixar fora. Dir, no, tu fas a sobre i ja ho veurem. Entonces va ser el primer astronauta americà pixat. Aquestes coses passen. Ara porten un paquet o així per si acas, però en aquell moment no tenia. I tenien por per si s'electrocutava, perquè era tot ple de cables. Bé, això no podia mantindre's així, que els americans estigueren tan per darrere, i així és que el president Kennedy, en aquell moment, que era president dels Estats Units, en un missatge del 25 de maig del 61 en el Congrés dels Estats Units, en la Càmera de Representants, diu la frase famosa, diu, crec que aquesta nació s'hauria de comprometre a assolir l'objectiu abans que acabi aquesta dècada, està en el 61, és a dir, abans del 70, de fer aterrar un home a la Lluna i tornar-lo amb seguretat a la Terra. Cap projecte espacial d'aquests períodes serà més impressionant per a la humanitat
el més important per l'exploració a llarg termini de l'espai i cap serà tan difícil o car. És a dir, penseu qualsevol projecte, per exemple, corredor mediterrani, una cosa fàcil, i diuen que d'ací 10 anys estarà acabat. Pues així, dient, d'ací 10 anys anirem a la Lluna. Però si no tenim cap nau, encara sabem, només peguem bots, pues sí, ho farem. Kennedy va comprometre, i això vol dir que l'administració americana va dedicar moltíssims diners, com parlarem després, al projecte d'arribada a la Lluna. El primer que van fer va ser seleccionar astronautes, així, la primera nau, això anirem un poc ràpid perquè l'exploració pot ser molt llarga, en el que s'anomena el programa Mercury. Així, la nau, fixeu-vos que és menudeta, que havia una persona, és com, imagineu-vos un cotxe d'estos menús que cap una persona, això és la cabina on té que anar l'astronauta, a la punta d'un coet, i així 7 persones elegides. Us dic que no perquè són importants: Shepard, Grissom, Cooper, estan a la part de dalt, i baix estan Walter Schirra, Clayton, Glenn i Carpenter. Glenn i Shepard, Grissom, doncs això eixiran més endavant. Val. Glenn, per exemple, que és la part de baix, el segon per la dreta, serà el primer astronauta nord-americà que eixirà a l'espai. Serà l'equivalent de Gagarin per als americans. Val. D'ahir no vegeu una cosa rara? Vist des del segle XXI? No? Molt bé. No hi ha dones. No hi ha dones. No hi ha dones. Val. Evidentment, no hi ha dones perquè ni s'ho havien plantejat. Tots estos, n'hi ha que dir una cosa important, tots estos són pilots militars que van en avions super sofisticats i no van en avioneta per ell. Però les dones no hi ha. Per què? Doncs algú va pensar això. I són aquestes les trets del Mercury. La Marina dels Estats Units o l'exèrcit va fer un programa mig secret en el que van proposar estudiar les capacitats de les dones per anar a l'espai. Els homes hi havien anat, però no sabien les dones. Les dones eren millors perquè, en principi eren millors perquè eren més menudes i pesaven menys. I això era important per a una nau que encara no sabien portar molt de pes. Si un home pesava 70 quilos i una dona podia pesar 50, doncs això que s'estalviaven. Doncs va haver un programa que és el programa First Lady Astronaut Training, que vol dir l'entrenament per a la primera dona astronauta, en el que van convoyar, van buscar, es van apuntar moltes dones, que després seleccionen 13, per això diuen 13, que eren pilots comercials, pilots d'avionetes, persones que havien utilitzat molt l'avió i que, per exemple, va fumigar, i tot això. No eren pilots militars perquè no hi havia cap en aquell moment. Ara n'hi ha, però en aquell moment no n'hi havia. I un metge, es van fer exactament les mateixes proves que es feien als homes astronautes, les mateixes, i moltes d'elles superaven les notes als homes. I es feien coses molt desagradables, pues enfonsar-los en aigua gelada, tirar-los aigua gelada a les orelles, fer-los girar ràpidament per marejar-los, o sigui, no vos ho recomano. Però bueno, coses que es podia passar en l'espai, d'acord? No és un lloc que estem acostumats. O sigui, totes les proves malèfiques que podien fer-los, els homes també es feien les dones. I van treure molt bones notes. Aleshores, va haver un moment en què les seleccionades ja s'enviaren a un camp d'entrenament ja militar i així a la llum, perquè era mig secret, i ja els generals militars ja van posar un poc nerviosos i ho van cancel·lar. Però aquestes dones eren valentes i van arribar a escriure cartes a Kennedy, a arribar fins i tot al Congrés, a la Cambra de Representants americana, a dir que això no podia ser, que era una discriminació i que ells també tenien dret d'anar. Va haver astronautes homes que van declarar en contra de les dones, per exemple el famós Glenn que us he dit abans. Glenn va declarar que les dones no podien anar, que això... Pues.
i al final la NASA va decidir que, bueno, de moment els astronautes han de ser pilots militars i enginyers. Si no ho són, no poden ser. I aleshores, quan no hi ha cap, si es lleven damunt, ja ho. Bé, aquestes dones, vegeu així, ara ja no en queden poques, ja han mort moltes, i no ha pujat ninguna a l'espai, però bueno, si la NASA ha reconegut el seu error, els han donat premis últimament, els últims anys i tot, però bueno, va ser una llàstima que no anaven. Ja han anat dones més endavant, però ja la primera dona nord-americana va ser en els anys 80, Sally Ride, en l'any 80. Bé, mentre els nord-americans se tornaven darrere, en això la Unió Soviètica estava per davant. En l'emancipació de la dona anava anys llum per davant. La primera dona russa que puja a l'espai és Valentina Tereshkova, que era una treballadora d'una fàbrica, però en el seu afició pues era pilota esportiva i es tiraven paracaigudes i tot, i bueno, molt esportista i tot això. I es va presentar a unes seleccions d'astronautes i la van seleccionar. Evidentment, quan la van seleccionar tenia molt menys currículum que les nord-americanes, però la van seleccionar. I va pujar a l'espai el 16 de juny del 63, és a dir, una altra bofetada pels nord-americans. És a dir, la Guerra Freda era això, a veure qui es podia més que l'altre, i tenia més diners que l'altre, i ja està. Bé, mentrestant els nord-americans anaven fent programes i anaven passant, per exemple, anaven primer el Mercuri, les naus Mercury, això té un punter, la part de... Sí, gràcies. Sí. La missió Mercury, que a veure si ja sabem que era menudeta, la missió Géminis de 10 missions, que ja cabien 2 persones, i després és Apollo, que va haver 11 missions. Fixeu-vos la grandària dels coets, els de la cabina, així que havia una persona, així 2, i així 3 que són els que anaven a la Lluna. Tot això, us ho dic, en 8 anys. En 8 anys, i els coets cada volta més grans, més grans. Bé, al final, per no fer-ho llarg, el coet més gran que podia portar la gent a la Lluna s'anomena el Saturn V, un supercoet de 100 metres d'altura que no s'ha tornat a fer. Tots els coets que veureu per ahir són menuts. Ara estan pensant fer-ne uno semblant a això, en l'any 2021, després de 50 anys, però aquest d'ací tenia 100 metres. I en este van començar a fer proves. En este hi ha altres models més menuts, que és el que anem a passar. Bé, votem els Mercuris, els Géminis i tot això, les primeres eixides a l'espai, que van fer els russos, després els americans i tot això, i ja comença la missió Apollo, que són les que més interessen per avançar. Ja en la primera missió Apollo hi ha un greu accident que va estar a punt d'acabar en la carrera espacial. Aquestes 3 persones, Grissom, White i Chaffee, Grissom, recordeu que era un dels 7 del Mercury, per tant era un heroi. El White va ser el primer nord-americà que va eixir a l'espai, però fora de la cabina, fer un passeig espacial. I Chaffee la primera volta que pujava un coet, estaven en la punta del coet i va haver un incendi dins de la cabina i moriren cremats. No van poder escapar-se, estava molt mal dissenyat allò, per tant les presses, perquè els sistemes de seguretat eren molt laxos, passaven ràpidament d'una cosa a l'altra i l'estudi de riscos, que ara la NASA és molt important, en aquell moment no estava inventat. Això que nosaltres tenim, quan se fa qualsevol màquina, sempre hi ha un nivell de riscos, com s'ha de fer i tot això, i com s'utilitzar-la, tot això ve de la NASA, i a partir d'aquest accident. Estava molt mal dissenyat allò i ho han pagat 3 astronautes. Durant un any es va parar tot i van redissenyar tota la volta
l'Apolo. Val, per anar a la Lluna no només tens que anar i arribar allí, sinó que has d'aterrar en la Lluna. Aleshores, com podien fer les proves? Doncs la NASA va demanar, va fer que l'empresa li proporcionaren 5 aparells d'estos, que són el Lunar Landing Training Vehicle, vehicles per entrenament d'aterratge lunar, que eren la màquina més endiablada possible, perquè això anava en coets i la pilota així estava el pilot i tenia uns coets per així i la manejaven com volien, amunt i avall, tot això. El problema estava en que era molt inestable. Si us fixeu, la NASA en va comprar 5 i 3 es destruïren, xocant en terra. Així, per exemple, n'hi ha una que si un dels coets fallava s'anava de costat i xocava contra terra. Així n'hi ha una que està destruïda i així l'astronauta és ejectat, el pilot és ejectat i després cau en paracaigudes. Com posa així, Neil Armstrong, l'1 d'agost de 1968, és a dir, un any abans d'arribar a la Lluna, quasi es mata en una nau d'estes. Allò era complicadíssim. Però era l'única manera d'aprendre a aterrar en la Lluna. Tenia uns simuladors també, més o menys electrònics, que simulaven les coses en informàtica, però en aquella època la informàtica no penseu que és com ara. Qualsevol mòbil que tingueu té més capacitat que els ordenadors d'aquell moment. Aleshores, s'havia de fer a la brava, agafant un simulador real. Bé, així tenim l'objectiu. Així valdria parar-se un poquet en com és la Lluna. La Lluna, fixeu-vos que té 2 parts, una part més fosca i una part més clara. La part més fosca és el que s'anomenen mars, no són mars d'aigua, són zones planes, planícies de basalt, són zones on hi ha pràcticament cràters, i després hi ha zones on estan plenes de cràters i muntanyes. Tot això és degut a impactes d'asteroides durant tota la història del sistema solar, sobretot al principi, fa uns 4.000 milions d'anys. I aquestes zones d'ací són impactes més grossos que van traure magma de l'interior i van cobrir part de la Lluna. Per tant, els mars se consideren zones més modernes perquè són lava que ha cobert cràters antics i les zones estes se consideren zones més antigues. Unes tindran 4.000 milions d'anys, l'altre tindran 3.800 milions d'anys. Tampoc és que sigui molta diferència, però un més modern que l'altre. Aleshores, les primeres missions que se volia era anar a les zones més tranquil·les, o sigui, al mar de la tranquil·litat, i aterrar més o menys per ací, una zona més o menys plana, sense muntanyes, sense cràters i tot això. D'acord? Molt bé. Com era la missió? Ja estem arribant a la missió. Així tenim com hauria de ser. Així tenim el Saturn V, que és un coet de 3 etapes. La primera etapa, que estaria plena de combustible i que quan puja a certa altura, a uns 10 quilòmetres més o menys, aquesta part que està buida de combustible cau a terra. En aquell moment es perdia, ja sabeu que ara en l'SpaceX torna a terra i ho poden reciclar i poden tornar-lo a omplir, en aquell moment això ni pensar-ho. Després té la segona etapa, que ja quan està quasi en òrbita, quan s'acaba el combustible també cau a terra i es crema, i després té la tercera etapa que ja porta el comú, aquesta part d'ací, que porta ja els astronautes i la càpsula d'aterratge. Bé, el viatge el veurem ara després. Així tenim al final els 3 astronautes seleccionats, que són Neil Armstrong, Collins i Aldrin. Per a seleccionar els 3 van passar proves psicològiques i tot per saber qui aguantava més l'estrès, qui era més tranquil, perquè tots estan superqualificats, però van elegir el més tranquil de tots, que era Armstrong. Com heu vist, no ho he dit, però la missió era arribar a la Lluna, un dels astronautes se queda en òrbita lunar
i 2 astronautes baixen i l'altre s'espera. Baixen 2, fan les visites o el tenen que fer per damunt de la superfície de la Lluna i després pujaven. Es va decidir que Collins, que està així al mig, es quedarà en òrbita lunar. Este pobre va veure la Lluna de prop però no va baixar, i Armstrong i Aldrin baixarien. Així està la vista del coet quan puja, i així està el que ho va fer tot, el enginyer en cap de les missions Apollo, Wernher von Braun, ja en els anys 60, després de fer, no hem parlat d'ell, però ja enfront del Saturn V, així quan ja ix, està mirant els prismàtics i així el coet. D'acord? És a dir, aquesta persona que estava tirant bombes ara estava enviant homes a la Lluna. Bé, així recordar un poquet que havíem parlat de Korolev, de l'enginyer en cap de les naus soviètiques. Va recordar abans que va morir en 1966. En 1966 va morir perquè se va detectar un tumor en l'intestí i que era una operació més o menys fàcil de fer, però per alguna raó que no se sap massa bé, era un heroi de la Unió Soviètica. Alguns diuen, pareix que el ministre de Sanitat de la Unió Soviètica es va empenyar en que ell l'operava per ser el ministre, i l'operació va anar fatal i va morir en la taula d'operacions en 59 anys. S'hagués pogut salvar. Aleshores va ser un colp tan dur a la indústria soviètica, a la indústria espacial soviètica, que tot el que va vindre després va ser molt complicat d'avançar. És a dir, en el 66 pràcticament van intentar continuar i arribar a la Lluna, però els russos es quedaven parats. Si això avanços havien tingut espectaculars, sense Korolev no va ser possible. Bé, la missió consistia en eixir dels Estats Units, de Florida, així la primera etapa, la segona etapa, i després tornar, així fer una maniobra que ara veurem, separar el còmul de comandament amb la nau lunar, arribar a la Lluna, deixar en òrbita a Collins, baixar a la Lluna i després tornar. I al final arribar només la càpsula. D'acord? Bé, així va fer gràcia que aquests són els dibuixos originals de la NASA de com s'havia de fer. A mitjan camí, on estan els astronautes que estan a la cabina, ha de girar, recollir la nau lunar i arribar a la Lluna. Però això ho veurem millor en la pel·lícula que tenim així. A veure si podem aconseguir... sí.
Sí, pregunta, sí. Molt bé. Val, doncs ja heu vist més o menys el trajecte. El trajecte va durar 3 dies, 3 dies anar i 3 dies tornar. 3 dies anar i 3 dies tornar. Allò era molt menut. Per fer una idea, la nau lunar, la que va baixar, era tan estreta que no hi havia ni cadires ni res i la gent anava plantada i justament mirant per la finestreta per estalviar pes. Tot això era estalviar pes. Les parets eren molt primes, tan primes com la llanda d'una Coca-Cola, d'un mil·límetre. Així n'hi havia 8, és la mort, i dins estava en oxigen i podem respirar. Això, no hi ha que pensar-ho així. Val. Bé, clar, tenim un problema en la Terra, és que la Terra gira i la comunicació amb les naus espacials que anaran a la Lluna i en totes les naus que n'hi ha ara en el sistema solar és que la comunicació ha de ser contínua. És per això que la NASA va haver de posar estacions fora del seu territori. L'estació de seguiment de les antenes de comunicació a llarga distància principal estan en Goldstone, en Califòrnia, però han posat també unes antenes en Canberra, en Austràlia, però que la Terra per lo menos ha d'haver 3 perquè abaste tot l'espai quan la Terra va girant. I van posar una en Madrid, que és aquesta d'ací, de Fresnedillas, que està a les afores de Madrid. També n'hi ha una altra que està en Robledo de Chavela i posaran també una altra en Canàries. En l'any 60, en Espanya, la tecnologia, com penseu, estava fatal. No hi havia cap institut d'investigació que poguera fer això. Els únics que sabien alguna de tecnologia era Telefònica. I el contracte, per tant, se va portar a Telefònica. Tot això ho va fer en Espanya, ho portava Telefònica. Aleshores, fa 2 anys va haver una exposició, xocolata d'exposició en l'edifici Telefònica en Madrid. Jo per casualitat estava a Madrid per altres coses i un amic de Madrid va dir hi ha una exposició sobre la contribució espanyola a la missió, a l'arribada de l'home a la Lluna. I bueno, espanyola no, seria de Telefònica, perquè no eren fons públics, eren fons privats de Telefònica. Bueno, en aquella època Telefònica era pública. Té raó, bueno, sí que eren fons públics, té raó. Vale, ho retire. Eren fons públics de Telefònica. Val. Aleshores, aquesta estació, veieu ahir, era una antena de 26 metres per a comunicar-se i quan arribàvem a la Lluna, doncs, sí, la Lluna estava, perquè us feu una idea, quan la Lluna es veu, quan tu veus la Lluna, els únics que poden comunicar-nos som nosaltres. O sigui, quan en Madrid es ve la Lluna directament, els que tenien comunicació directa eren Madrid. D'acord? I quan tu no veus la Lluna, qui comunica seria als Estats Units o Austràlia. Per poder comunicar-se directament, tu has de veure l'objecte sobre la superfície, damunt del teu horitzó, si no, no pots comunicar-te. D'acord? Val. Així està, més o menys, l'explicació. I n'hi ha una cosa molt curiosa, perquè clar, ja típic que l'Spanish alguna cosa hauria de passar, i és que en l'exposició va haver una cosa molt divertida. En totes, no va haver només una missió, la missió és l'Apolo 11, la que ens interessa ara, però després va vindre l'Apolo 12, l'Apolo 13 va tindre uns problemes i no va arribar, 14, 15, 16 i 17. En la missió Apolo 14, que va ser al cap de 2 anys, va haver un problema tècnic. Ho llisc perquè així és més fàcil. Diu, y aunque la NASA felicitó a la compañía telefónica Nación de España, la Telefónica, al finalizar multitud de misiones espaciales, a veces ocurrieron anécdotas graciosas, como la que cuenta el controlador de vuelo de la NASA, don José Manuel Grandela Durán, en su libro titulado Fresnedillas y los hombres de la Luna. Cuando en medio de la misión Apolo 14, estaven damunt de la Lluna, allí agarrant mostres de roques i tot, i els astronautes van sentir per l'emissora en la Lluna uns que diuen, oye Manolo, te llamo por el bar 22. Els astronautes americans es van quedar al·lucinats i el que estava allí damunt la missió va dir,
y había pasado algo que parecía ser que alguien estaba speaking Spanish. Afortunadamente los técnicos de las estaciones supusieron que podía ser celadores de la telefónica que estaban comprobando cables en la estación de Fresmenillas i aleshores van dir que no tocaran res perquè aquells no tornaren, és a dir, que passaven coses que aquí va tocar empalmen cables que no tocava. Bueno, bé, per exemple, aquesta estació de Maspalomas en Canàries va ser la que va rebre la primera imatge de l'eixida de la Terra vista des de la Lluna que van veure els astronautes de l'Apolo 8, els que enviaren, els que feren passar el Nadal en l'espai. L'Apolo 8 va ser unes missions que feren abans d'arribar a la Lluna i quan passaven per darrere la Lluna vegeren eixir la Terra. Feren aquesta foto tan famosa, doncs aquesta antena, la que estava en Canàries, va rebre el senyal. Després ja per cable l'enviaven als Estats Units i tot això. Bé, el vol a la Lluna com era? Bueno, sí, vaig a posar fotos ja reals, no animacions. Són fotos ja fetes en càmeres bones, Hasselblad i tot, càmeres sueques bones. Així una vista de la Terra, així d'Àfrica. Així està Neil Armstrong. Fixeu-vos l'espai tan menut que hi ha. Així vegeu l'ombra del mòdul de comandament, les cràters de la Lluna. Els cràters de la Lluna tenen un problema, la superfície de la Lluna té un problema, és que és un fractal. No sé el que és un fractal. Fractal és un objecte que tu a qualsevol dimensió el veus igual. És a dir, un floc de neu, si tu l'amplies, també està fet en totes les puntetes igual. Això vol dir que quan tu t'aproximes a la Lluna veus cràters, però si t'aproximes més veus cràters més menuts i t'aproximes més cràters més menuts i tu no saps mai la distància. Nosaltres quan baixa l'avió en l'aeroport de Manises tu veus les cases cada volta més grans, però tu no veus cases més menudes. Tu veus les cases com són. Però en la Lluna el problema és saber quan t'aterres, perquè tot sempre te sembla igual. D'acord? Per això tenien radar per saber exactament la distància que estaven. Bé, així està el Eagle, que és la nau lunar, ja separada, això són fotos reals, separat del Columbia, que és on va quedar Collins pegant voltes, i així tenim, i és la part més perillosa, l'aterratge. L'aterratge, recordeu que fem pràctiques en aquell aparell tan maquiavèlic que te podies matar i que quasi es maten, i això era més senzill, però era més o menys igual en motors que anaves apagant i disparant per apagar i posant en marxa per a poder aterrar o no. Bueno, quan estaven aterrant van tindre un problema, l'alarma 1202. L'alarma 1202 en el computador que tenien així en avisos va eixir una alarma. I aquesta alarma, quan estaven baixant i portava la nau de l'Armstrong, els controladors de la NASA que estaven mirant en directe, i què fem? És una alarma que potser el que tenen que fer és avortar la missió i una volta que estiguis a punt d'aterrar tens que anar-te'n, perquè primer és la vida de les persones. Sort que aquesta alarma que va eixir en els simuladors que havíem fet abans, electrònics, que se clavaven dins la cabina, i va eixir aquesta alarma també, i resulta que era una alarma de sobresaturació de l'ordinador. Com era un ordinador tan menut, que era com una calculadora normal però de rovinetes, si tenia que processar moltes coses, doncs tenia les dades del radar per saber a quina distància estaven, les dades de vol, les dades de combustible, tot això no podia fer tot al mateix temps. Aleshores, el que havia de fer era desconnectar alguns aparells que no eren necessaris i aleshores se va posar tot l'ordenador en marxa i podien baixar. I va tindre un altre problema, és que l'Armstrong, la nau tenia que aterrar automàticament, però en el lloc on havia d'aterrar resulta que com que la Lluna és un fractal i està plena de cràters, no havien vist que n'hi havia un cràter i anava a aterrar dins un cràter, o molt prop. Aleshores va tindre que agafar els bandos i aterrar
a un poc més 100 o 200 metres més cap allà. Bueno, al final aterraren. Aquesta és una imatge de l'aterratge de Neil Armstrong, d'una càmera molt menuda que estava fora de la nau, i és quan xafen la superfície. I fan aquesta frase famosa de que això és un petit pas per un home, per un gran pas per a la humanitat. Que és esta així, i la primera petjada que es té. La foto, este seria Aldrin ja baixant, en una càmera bona, ja l'altre astronauta ja el fotografia des de fora, i així plantant la bandera, que és el primer que hi ha que plantar. Però vos recorde que tots els objectes celestes són de tota la humanitat, no se pot quedar ningú, ni vendre-los, ni res. Per molt que plantes banderes, això des del tractat espacial de l'any 67, i es va quedar que tot pertanyia a tots. Això, els russos poden anar, els xinesos poden anar, els americans, fer el que facin, però no se'l poden apropiar. Bé, com? Després. Bé, així posarem uns quants aparells, hi ha científics, així n'hi ha un sismògraf en plaques solars per a fer-lo funcionar, així n'hi ha un aparell molt interessant que és un espill, una espècie d'espill molt especial per enviar rajos làser des de la Terra a aquest espill i que tornar i calcular la distància exacta de la Terra a la Lluna, que veureu que després té importància, i després ja estiguem 2 hores per allí i després tornarem. Així ja està, quan estan tornant, així Collins, que s'ha quedat en òrbita, ja veient la nau lunar que està tornant, al fons de la Lluna, a punt d'eixir. Bé, aquesta és la missió Apollo 11, la que dona nom a la xerrada, però va haver més missions. Va haver la 11 va ser el mar de la tranquil·litat, la 12 en estos mars així, la 13 va ser una missió fallida que va tindre problemes, l'Apollo 13, que n'hi ha una pel·lícula que vos recomane dels problemes que va tindre i que es van salvar tots perquè van posar dins del mòdul lunar i tot això. Després va ser la 14, la 15, la 16 i la 17. I les últimes ja van anar científics, no van anar militars només, van anar científics, per exemple, geòlegs, que saben arreplegar les pedres que toca i no les primeres pedres que veien, d'acord? A mi m'importa una muntanya i jo no soc geòleg, jo no sé quines pedres són més interessants que altres, però fa falta que envien algú que sàpiga el que està fent. Bé, en el 15 ja n'hi havia un geòleg. Val. I què sabem després d'explorar la Lluna, què en sabem d'això? Doncs sabem, per exemple, que les naus espacials, les missions Apollo portaren uns 400 quilos de roques a la Terra. Sabem ara molt bé la superfície de la Lluna en totes les missions, hi ha altres missions russes o xineses, han portat roques a la Terra, hi ha més de 400 quilos de roques lunars en la Terra en distints laboratoris del món. Per cert, que resulta que les roques, que la NASA, en un gest de bona voluntat, va agafar unes roques lunars, la va partir en trossets molt menudets, de mil·límetres, i la va regalar com a gest de bona voluntat a molts estats en tot el món. Si aneu als museus vaticans, allà es veu la roca menudeta que va donar el govern dels Estats Units al Vaticà, per exemple. I algú preguntarà, però no ho pregunteu, i on està la roca espanyola? Això ho podria saber jo, perquè la van donar. Doncs no està en el Museu de Ciències Naturals de Madrid, ni en cap museu, ni res. Ha desaparegut. Sí, en aquella època no me recordo qui governava. La sospita és que algun familiar de Franco la va subhastar o se la va quedar i no ha aparegut ja més. Quan la gent que s'interessava això diu, bueno, vull posar la roca espanyola. Els Estats Units ha protestat perquè algunes roques han desaparegut, perquè tu la dones d'estat a estat, no la dones a persones. Això no se pot quedar una persona, això és a l'estat que se'l queda. El govern dels Estats Units ha protestat en alguns que han desaparegut, però bueno, han desaparegut, algú la tindrà. Bé, la Lluna té un origen similar a la Terra, és a dir, la Lluna i la Terra
es van crear al mateix temps. Així tenim un exemple, així tenia la prototerra de fa uns 4.000 milions d'anys, i un objecte molt gran, tan gran com Mart, va xocar contra la Terra i vam crear un objecte nou que és la Lluna. Aquestes dues coses es van fundir i van projectar a l'espai molt de residus que van formar la Lluna. Se sap que la Lluna bàsicament està composta de mateixes roques, de tipus de roques que la Terra. Per tant, tenen un origen comú. El procés de craterització dels cràters que n'hi ha, que són produïts per impactes d'asteroides durant tota la història de la Lluna, com que hem amagat roques de distints cràters, podem saber el tipus de cràter i les roques en cada tipus de cràter i podem utilitzar-los per a datar les superfícies d'altres planetes que tenen també cràters. Per exemple, Mercuri o Mart o fins i tot Plutó tenen cràters i podem saber, a partir de les dades de la Lluna, saber les superfícies dels planetes com són. També que la Lluna en les roques no s'ha trobat vida, ni ha hagut mai vida. Això més o menys ho ha dit. I que la Lluna heu vist que tenia com una pols per damunt, que és el regolit, que no està en cap altre lloc. El regolit és la pols produïda pels impactes d'asteroides que va caiguent. Quan xoquen, això cau, se fa una atmosfera i va caiguent poquet a poquet. Una cosa com la cendra del volcà de la Palma que va caiguent, doncs això, si un impacte se fa una espècie de cendra que va caiguent. No és igual que la pols de la Terra o les pedretes de la Terra, que són arrodonides per l'erosió, i aquestes roques són punxegudes, tenen punxes, o sigui, tu la toques i això és perillós per als trajectes espacials, per als naus espacials i tot això, perquè poden tindre problemes. Els astronautes diuen que feia olor com a pólvora, que una olor, sí, paregut a la pólvora, això diuen els astronautes. I aquesta és una mostra d'una roca lunar, però és una roca d'1 mil·límetre, fixeu-vos, és una roca d'1 mil·límetre vista a una lupa gran, que sobre aquesta roqueta, que és una bola fundida d'un impacte d'asteroide, li ha caigut un altre impacte i ha fet un cràter. És un cràter sobre una boleta d'1 mil·límetre. És un cràter milimètric, veieu així un. Això en la Terra no es pot fer. I què més? Per exemple, hem pogut calcular la distància de la Terra a la Lluna amb els espills que n'hi hem posat. No només en l'Apolo 11, l'Apolo 12 i tots els altres han posat sempre espills. Són espills especials que segons l'angle que tu vagis es reflexen la llum cap avall. Per exemple, així hi ha un raig de làser enviat cap a la Lluna, cap a l'espill de l'Apolo 12, i si tu això ho fas en un rellotge atòmic que calcules el moment que tu envies el raig i quan torna en un telescopi tu pots veure com brilla, vol dir que si tu veus el brillo allà en la Lluna i vol dir que és el moment que arriba la llum a la Terra, tu pots calcular exactament el temps d'anada i tornada. Com que està la velocitat de la llum, pots calcular molt precisament la distància de la Terra a la Lluna. I des que es va deixar el primer espill en l'any 69 fins ara s'han fet milions de mesures amb làser de la Terra a la Lluna. I què s'ha descobert? Doncs que la Lluna s'està allunyant de la Terra a un ritme de 3,8 centímetres per any. O sigui, la Lluna no la tindrem per a sempre. Nosaltres la veurem sempre, però d'ací uns quants milions d'anys la Lluna desapareixerà, se n'anirà. I això és per un fenomen físic, que és la conservació del moment angular, és el cas de la ballarina. El sistema Terra-Lluna formen un sistema tancat i la Terra va girant a una certa velocitat, però la Lluna li fa marees i per tant la deforma i fa que la Terra vagi frenant-se. La Terra s'està frenant, abans girava en 22 hores, ja fa milions d'anys, ara gira en 24 i a poc, degut a les marees, o sigui, va frenant la Terra. Al frenar-se resulta que se va allargant. Una ballarina sobre gel fa el mateix, gira molt ràpidament, però si allarga els braços se va frenant, no? No, sí o no?
pues el sistema Terra-Lluna fa el mateix. Com que se va separant, la Terra se va frenant. I això vol dir que d'ací milions d'anys perdrem la Lluna. Bueno, i finalment té un nucli líquid i la força de gravetat és molt estable. Sí, que l'òrbita de la Terra és molt estable i la podem conèixer molt bé. Bé, tot això està molt bonic, però, com va dir Kennedy, era tot molt car. Molt car. Equivalent en euros va costar 136.284 milions d'euros durant uns 10 anys. Com vegeu ací, van començar les despeses cap a l'any 1960 i tot va acabar en el 1973, quan va acabar el projecte Apollo. Quan van enviar l'Apollo 17, que va ser l'últim, es va acabar. Però el màxim, fixeu-vos, així està els vehicles llançadors, que es coneix coets, les naus espacials, el desenvolupament, les construccions d'instal·lacions de terra, antenes i tot això, i els programes relacionats. Va haver, fixeu, són milions de dòlars, hi ha així 400 milions de dòlars només d'això, però sumes que sumar això i això, és a dir, molts milions de dòlars cada any sobre això. En un moment determinat, 400.000 persones treballaven en aquests projectes en els Estats Units. Només en els Estats Units, 400.000 persones treballant en el programa Apollo. D'elles, 400 d'elles en l'estat espanyol, que treballen per la Telefònica, però bueno, en les antenes de Telefònica que tenien en Madrid i en Canàries. Bé, què queda de l'Apollo 11? Bé, algú, com veurem després, ja estem acabant, podria pensar que ja no queda res, que això ja passa molts anys i això s'ho emporta tot. Però resulta que la Lluna no té atmosfera i per tant el que toquem allí es queda allí. I per això, si aquesta foto que teniu així, allà està el mòdul lunar, així està l'ombra d'un astronauta i així n'hi ha un aparell, resulta que això, des de fa uns 10 anys tenim una nau espacial que està pegant voltes i fent fotografies d'alta resolució, que és l'LRO, Lunar Reconnaissance Orbiter, que està fent fotos en alta resolució i podem veure tots els llocs on aterraren tots els Apollos. I així tenim, per exemple, així són 200 metres, este cràter que veieu així és este cràter, i així està la nau lunar, que és la Eagle, i així estan els aparells. Si així ho ampliem, tenim aquesta nau que està així, aquest és el cràter, ahí està, vegeu ahí, aquesta ratlla, això són les pejades, les caminades dels astronautes, el que xafaren ells en el regolit lunar s'ha quedat igual, és a dir, estan marques dels peus, estan així, és a dir, aquesta foto la van fer des d'ací, al costat del cràter, allí està la nau i així està la càmera, una càmera que van posar per a veure com se pujava el coet i tornava a la Terra, així està la bandera i alguns aparells. Bé, alguns diuen que no, la Lluna no es va anar, que tot és mentira perquè en passen coses d'estes. Bueno, la primera és que diuen que la bandera es mou al vent, ahí no hi ha vent, no hi ha atmosfera. N'hi ha vídeos que es veu clarament que aquesta bandera té una vara que més veu, té una vareta, i es veu quan la despleguen i la deixen penjant. Evidentment, d'acord, la bandera esta és esta bandera, la bandera americana, si no recorde mal, no estava pensat, ho van pensar a l'últim moment, posar la bandera americana, i la van comprar en un supermercat que n'hi ha per allà prop, i ara segurament, després de 50 anys, la bandera no queda res, estarà blanca totalment, per rajos còsmics i les rajos ultravioleta del sol i tot això, estarà ja blanca, però la bandera continuarà allí, el que queda de draps, allí. Val? Després, no hi ha estrelles, evidentment, no hi ha estrelles, perquè en el cel de la Lluna
qui brilla? El sol, no? Però també brilla la Terra, i la Terra brilla molt més que la Lluna. Quan volem fer una fotografia per la nit al cel, si està la lluna plena, no vegem tampoc estrelles al seu voltant. Però imagineu-vos que tinguem un objecte que brilla 30 voltes més que la lluna en el cel, doncs, evidentment no vegem estrelles. I a més, la càmera està adaptada per a veure coses més brillants i les estrelles no ixen. La càmera en llarga exposició per a veure estrelles. Després, les ombres no són paral·leles, diuen, però bueno, així jo les veig paral·leles, però de tota manera, com hi ha pujades i baixades, doncs, si anem a pujar i baixar, les ombres no són paral·leles, mai. Les creus de la imatge és perquè les càmeres Hasselblad sueques tenen una creueta en els negatius. Llum en l'ombra, si vol dir, això està brillant. Bueno, recorde que és una càmera molt bona i a més la superfície de la lluna és molt reflectant. Quan mireu la lluna no té llum pròpia, el que vegeu és la llum reflexada pel sol. La lluna reflexa molt i per tant tota aquesta superfície del regolit dona prou llum perquè vegi l'astronauta. Amb la pols, sí, bueno, això és perquè la pols, quan caminaven, la pols no cau igual que en la Terra, però és que la gravetat en la lluna és la sisena part i per tant cau més suau. I la radiació, bueno, els astronautes només van estar 3 dies anant i 3 dies tornant. Si hagueren quedat allí en la lluna més temps, potser havien tornat amb un càncer, perquè la radiació fora de la Terra, fora dels anells de radiació de magnètics que ens protegeixen, n'hi ha prou radiació per a matar una persona, però si està molt de temps, si està una setmana, no. Bé, aquesta és també interessant. En l'Apolo 15 va vindre una... M'he passat molt, estic acabant ja. A veure... Bé, aquest astronauta de l'Apolo 15... Well, in my left hand I have a feather. In my right hand va voler emular un experiment que a la Terra no podem fer, perquè tenim atmosfera, que és veure com cau un martell i una ploma i cauen al mateix temps. En la Lluna, quan no hi ha atmosfera, cauen. Això no ho he vist mai, i així us ho demostra este geòleg que porta un martell que pesava 2 o 3 quilos i una ploma. Baix està escrit. hammer. I guess one of the reasons we got here today was because of a gentleman named Galileo a long time ago who made a rather significant discovery about falling objects in gravity fields. And we thought that where would be a better place to confirm his findings than on the moon. And so we thought we'd try it here for you. The feather happens to be appropriately a falcon feather for our falcon. And I'll drop the 2 of them here and hopefully they'll hit the ground at the same time. How about that? Mr. Galileo was correct in his findings. Bé,
Sí, pregunteu. Sí. Bueno, ja queda un poquet, ja... Sí, bueno, pregunteu. Jo crec que això... Sí. Sí. Tens raó. A veure, la cosa està... Bueno, recupera. La cosa està en que els impactes d'asteroides... Sí. Que els impactes d'asteroides van caure al principi de la formació del sistema solar. Fa 3.800... Sí, van caiguen poquet a poquet. De tant en tant algun asteroide cau o menut cau sobre la Lluna, però és molt esporàdic. Això va haver una caiguda molt gran en els primers 500 o 1.000 milions d'anys de l'origen del sistema solar i després ja no cauen pràcticament. De tant en tant, en 50 anys no ha caigut pràcticament res. D'ací a un milió d'anys sí que està tapat, però de moment no. Sí. Per l'atracció gravitatòria, clar. Sí. Aquesta tiesa té una vareta d'alta, es veu. Ah. Sí, però és que ara ja no cau polseta, cau molt poca. Encara estan igual. Així vos he ensenyat només les de l'Apolo 11, però s'han descobert totes. I algunes més resolució i amb menys. Sí. No sé. Bueno, bé, la missió va acabar en l'any 73, l'Apolo va acabar en l'any 73, ja no van posar més diners, i ara l'estudi de la Lluna són estudis més robòtics. Però ja no, els principals que estan estudiant ja no són només els americans. Ara tenim els japonesos en alguna missió, els europeus en la missió en Mart, la Xina i la Índia, que tenen naus orbitant la Lluna contínuament. Els més avançats de tots són la Xina. La Xina, així, ja ha aterrat diverses naus, que són les naus Chang'e 4 i Chang'e 5, en un robot explorador, que és aquest així, que es diu U2, sí, una cosa així, que va explorant per allí, però tot això automàtic. Els xinesos són els nous soviètics de l'exploració espacial, van per davant en això els nord-americans. En Mart han aconseguit aterrar a la primera un robot que això els americans tardaren molt en fer-ho. D'acord? Perquè en Mart el 50% de les naus que han intentat aterrar en Mart s'han destruït. No han pogut. I els americans ja ho saben fer-ho, però els xinesos ho han fet a la primera. Sí, també són els que més s'han exposat i els que més han innovat. Clar. Ho han intentat més, clar. Posen molts diners, no sé. Igual també tenen molts espies, jo què sé. Clar. I bueno, el futur quin és? Bueno, això és un poc antic, això és de fa 2 anys, abans de la pandèmia. La idea ara és enviar una nau, ara
està pensat que en este decenni, abans de l'any 2030, tornarem a enviar humans a la Lluna. Els americans estan molt interessats en enviar una missió que ara es dirà Artemisa. Si abans era Apollo, ara volem posar el nom de la germana, Artemisa, en el que asseguren que hi haurà un astronauta home i una astronauta dona i que aterraran en les zones polars sud o nord de la Lluna, on se suposa que n'hi ha aigua, en gel. Aleshores, en l'època de Trump, fa 2 anys, la idea era fer una estació espacial per l'any 2022, que seria l'any que ve, que això és mentira, ja està, i després arribar a la missió Artemisa al pol sud lunar l'any 2024. Quan això ho van dir l'administració NASA, ho van dir per quedar bé amb Trump, però Trump ja no està, i quan Trump el tiraren fora, ràpidament la NASA va dir que això no podia complir i que ho farà un any d'estos. En esta dècada. En esta dècada sí, però serà el 2028 o una cosa així. Sí, no, és que ara no tenen diners perquè necessiten un supercoet com l'Saturn 5 per a poder arribar a la Lluna. I ara estan treballant en este coet, l'SS Block, i no acaba de funcionar. O sigui que a la millor fins i tot el fa SpaceX, que és el que té la tecnologia més moderna en coets. És a dir, igual la fa l'empresa privada de SpaceX. I això encara no se sap. Bueno, primer provar tecnologia i següent això que tenim així, perquè la Lluna és un espai molt bo per fer mineria de materials que no tenim a la Terra o tenim molt poc en la Terra. És a dir, el que s'anomenen terres rares, minerals que necessitem pels mòbils, per als ordenadors i tot això, que el 90% d'aquests minerals és de la Xina. Aleshores, és complicat tindre uns minerals que monopolitzen un país que és el teu enemic. Aleshores, o que te pot apretar tot el que vulgui. I en la Lluna n'hi ha molts materials d'això. Per això hi ha molt interès en la indústria en anar a explorar la Lluna. Però tenim un problema, perquè la Lluna la vegem des de la Terra i aleshores fa por de que si no es fa bé la cosa, d'ací 100 anys la Lluna estigui plena de cràters nous i mineries i mineries a cel obert i destrueixen la geografia de la Lluna, que des de la Terra sí l'he vist en el veurà, però un telescopi sí. Llavors això, abans de començar a fer aquestes coses, n'hauria que limitar-ho, o fer-ho en la cara oculta o fer-ho a petita escala. I això és on estem ara, que hi ha molt interès en la mineria d'allà. I també sí, econòmic, clar. No, la indústria estratègica. Per exemple, també n'hi ha molt d'heli-3. Heli-3 és un isòtop de l'hidrogen que se pot utilitzar quan la fusió nuclear funciona, perquè això se pot utilitzar com a material fissible per fer fusió, per unir-lo. Què més? Bueno, i ja està, i així n'acaba en esta. ¿Cómo que? Perdona, ¿qué? Això no ho he llegit. El que sí sé és que tardaren 2 hores en baixar. Quan aterraren, comprovaren tot i estigueren 2 hores esperant a poder xapar la Lluna. No baixaré immediatament. Com si fos una campana. Si hi ha una campana i un zumbido, seria dins la nau, perquè fora no n'hi ha aire i no se pot transmetre. No es pot transmetre el so. Podria ser la nau, perquè la nau era molt endeble, no era una cosa
Sí, jo de lo que he llegit, de lo que he llegit, si haver vist, si s'haver produït actualment, els serveis de prevenció de qualsevol indústria no s'hagueren anat. Els de la universitat no s'hagueren deixat, això segur. Perdona que no ho sé. Ah, la basura espacial. Sí, la basura espacial és un gran problema. I serà més en el futur encara. La basura espacial és... sí, actualment hi ha uns 6.000 satèl·lits en funcionament al voltant de la Terra, però n'hi ha molt més objectes que són residus terceres fases o segones fases de coets que estan pegant voltes per ahí, satèl·lits que han perdut ja la seva operativitat, ja no funcionen i continuen pegant voltes ahí. Els que estan en òrbita molt baixes, pel fregament en l'atmosfera al final cauen, però els que estan ja més 1.000 quilòmetres per exemple i es queden per tota l'eternitat, cauran a millor d'ací 1 milió d'anys, però estan allí. Aleshores no ho veurem. Si n'hi ha molta fem espacial, molta basura espacial, el que fa és que perilla de que algun, a més no tots són naus grosses, almenys un tornillo que va pegant voltes per ahí, però un tornillo que està pegant voltes en la seva òrbita, i recordeu que us he dit al principi que l'òrbita, per estar en òrbita i no caure, tens que tindre una certa energia, i per estar en òrbita tens que tindre com a mínim anar per almenys a 8 km per segon. Us assegure que un tornillo a 8 km per segon vos mata. D'acord? Si heu vist la pel·lícula Gravity, doncs això és molt realista i això podria passar. Per exemple, els xinesos està prohibit portar armes a l'espai. Això en el tractat que he parlat abans, l'espai és una zona pacífica i no es poden pujar armes. No sabem si algú l'ha pujat. Podria ser, però no ho sabem. Però tots es preparen per a una possible guerra i aleshores han desenvolupat coets, làsers i qualsevol cosa per poder destruir satèl·lits en òrbita. I els xinesos fa 4 o 5 anys van destruir, crec que en un coet, en un míssil, un satèl·lit que tenien inservible en l'espai. Això no ens serveix per res. Doncs el destruïm a veure què passa. El van destruir i clar, el que vam crear va ser un mar de partícules pegant voltes a la Terra que clar, el que va ser per davant ho destruirà. N'hi ha distints organismes de la NASA, de l'Agència Espacial Europea, que es dediquen exclusivament a catalogar tots els aparells, tot el que hi ha, tots els trossos que n'hi ha, més grans de 10 centímetres que estan pegant voltes. Estan tots catalogats. I aleshores estan tots catalogats i saben com n'hi ha. Els astronautes que estan a l'Estació Espacial Internacional de tant en tant tenen alertes d'objectes que van cara a ells. Qualsevol objecte que s'arrina a menys de 3 quilòmetres es posen en una estació, en un coet de salvament per si a cas xoca i hem de tornar a terra. Perquè si xoca fora de la nau espacial i se'n va tot a fer punyetes. I la capa dels coets, ja vos he dit, és com d'1 mil·límetre. Això ho he llegit i m'ho ha dit Pedro Duque una volta en una xerrada que estava allà i m'ho va contar. I que si ho pensen s'acollonen els astronautes. Sí, esta paret que tenim així serà Xina, no? Però imagineu una paret d'1 mil·límetre i darrere està la mort. Si es trenca així no passa res, jo he vist que està. Però si se trenca la nau és la mort instantània. Bueno, crec que dura un minut per ahí. Sí. Sí. El
banya en l'Apolo no ho sé, però deurien tindre algun... Sí, però no he llegit res sobre això. Claro. Sobre això, sobre el bany i sobre el menjar, n'hi ha molts vídeos de l'Estació Espacial Internacional, com es fa, però en l'Apolo no ho sé, però en l'Estació Espacial Internacional sí que n'hi ha un bany i n'hi ha menjar, és menjar liofilitzat, que tu has de posar un poc d'aigua i aleshores se fa una pasteta i tu te pots menjar. No, entrar, a veure, una volta entra el nostre cos, nosaltres mengem no per gravetat, el nostre cos es maneja i ho va baixar, si no, no podríem pujar. O sigui, nosaltres mengem, tu pots menjar, està engitat, pots menjar directament i no passa res, o cara per avall, no passa res. La cosa és que quan tu estàs en òrbita estàs en caiguda lliure, i si estàs en caiguda lliure estàs flotant. No és que la gravetat s'ha desaparegut, és que estàs caient a la mateixa velocitat que la nau. Exactament igual, espera que no passe, si estem en un edifici molt alt i anem a un ascensor i es trenca el cable. Si tu estàs caient, l'ascensor cau i tu estàs caient i te veuràs que estàs flotant. D'acord? Així és quan s'entrenen els astronautes. Els astronautes pugen un avió que puja a 30.000 metres i quan està allà dalt l'avió para els motors i l'avió cau. Quan està caient tu caus a la mateixa velocitat que l'avió i llavors vas flotant per dins l'avió. No hi ha cap força que t'atraga. No t'atraga la força de gravetat però al mateix temps que l'avió. I quan està propet posa el motor de volta en marxa i puja. Això s'entrenen. El menjar i el bany evidentment no pot ser igual que el nostre. Allí no s'estira la cadena. Allí n'hi ha un aspirador que tu te poses allí, fas el que tienes que fer i te ho aspira. I te ho posa a un recipient i au. I l'aigua es recicla, perquè és aigua, i la tornes a beure. Hi ha un recicle, se recicla bé, no s'ha mort ningú. Una pregunta? El primer satèl·lit és l'any 1957 en Sputnik. Abans no hi ha satèl·lits. No, el primer va ser l'any 1957, abans hi podia ser alguna... No? Sí, claro, venen de l'oeste, sí. Seria l'Sputnik, que és de 1957, no? Abans no n'hi havia. Sí, el rus va estar pegant voltes a la Terra fins que va caure pràcticament un any per ahí. Va caure i molta gent el va veure, perquè el sentien per la ràdio i el veien. Sí. Perquè gira al mateix temps que orbita al voltant de la Terra. Sí, està... No, perquè això és el que es diu rotació síncrona. Això s'ha capturat al llarg dels segles. Sí, això és molt fàcil de veure.
lluna fa marea sobre la Terra, fa que la Terra gire més lentament. La Terra no és esfèrica totalment, la fa abombada, fa que la Terra tinga tendència a força va girant, va perdent rotació en carres seguits. Però és que la Terra també fa marea sobre la lluna, fa que la Terra tampoc gire, i en menuda la atracció és més gran, fa que la Terra, que la lluna vagi girant molt amunt. I al final, al llarg del temps, l'ha aconseguit que gire sobre ella mateixa en 27 dies, igual que tarda per la volta a la Terra en 27 dies. Gira exactament el mateix. Què? Què? No sé què... Exacte. Bueno. L'atracció de la Terra i la Lluna és la mateixa, només atrau l'altra i la força d'atracció, però l'atracció depèn de la força, de la massa que cada un tinga i de la proximitat que estiga. I la previsió és que, com que és un sistema lligat, serà de 5 milions d'anys. Sí. Bueno, que no tindrà la Lluna, però la Lluna... La Terra a més està frenant. Ara si fa milions d'anys la Terra girava en 20 hores o 22 hores, ara gira 24 i en un futur girarà 25 i anirà a poc frenant-se. No sé fins a quan. Com? No sé si n'hi haurà en un futur 30 hores. Nosaltres no ho veurem, perquè crec que la rotació crec que és un segon per segle, jo crec que això encara durarà. De tant en tant s'ha de corregir un poquet el rellotge per això. O sigui, no és molt, però al llarg dels mil·lennis sí. Sí, tens dues. I també té una altra que es diu de libració, que fa que bascule, l'eix bascule així, el de la lluna. Nosaltres tenim el moviment de precessió, que és una influència del Sol i de la lluna, que fa que, sobretot del Sol, que fa que l'eix de rotació de la Terra també bascule al llarg de 26.000 anys. I per això l'estrella polar no sempre està en el pol nord, que en l'època dels egipcis l'estrella polar era una altra. Era una estrella Tuban, una estrella de la constel·lació del Dragó. Alguna pregunta més?